d'urbanisme una frase que és ben certa: no fer res mai no és una opció, ni a la política ni a la vida. I amb els problemes que genera la gestió d'un govern, amb responsabilitat directa, i tampoc amb els problemes heretats que mai hem defugit i sobre els que no defugirem mai per cercar incansablement una solució a tots ells, tot i que no foren de la nostra directa responsabilitat ni se circumscrigueren el nostre estricte àmbit d'actuació ni tampoc coincidiren temporalment amb la nostra capacitat de decisió. Des del primer moment de la legislatura vam entendre que l'opció de legislatures anteriors, quedar-se quiet, no fer res, no agafar el problema de front, no plantar-li cara i saber resoldre'l, no era per a nosaltres una opció. Almenys no continua sent la nostra. Si per alguna cosa ens hem caracteritzat, de vegades, ha estat per afrontar a les clares, amb determinació i amb tota la nostra capacitat de gestió, els principals problemes heretats d'esta ciutat, per tal que l'Ajuntament no fora el problema dels ciutadans, ni els gandians sentiren que la paràlisi d'anys anteriors els condemnara a mancar de les oportunitats que pensem calia generar en aquest moment decisiu per a la ciutat. Ens corresponen, per això, la solució de les qüestions principals. Urbanísticament, esta n'és la més destacada, però també la generació d'espais per a les oportunitats, ara que el futur no pinta d'una llum tènue al fons del negre túnel de la crisi econòmica i el que van ser les seues duríssimes conseqüències. Un context, per cert, al que este pla d'actuació integrada no ha estat aliè. Conscients com érem de la necessitat de la solució, conscients que hi havia propietaris amb drets generats, conscients que necessitem com ningú una solució, vam engegar a l'inici de la legislatura una comissió d'estudi que, a mode de camí traçat, plantejara diverses alternatives a la complexitat del problema i que, sobretot, començara a donar certeses als propietaris, a l'administració i als sectors econòmics implicats. Havíem d'albirar certa llum i desbloquejar el sector del Pall de Sant Xolló, on sense desenvolupament urbanístic és impossible, encara actualment, poder donar les llicències que es demanen per a la indústria o comerç, ateses les potencialitats del poc sòl que queda pensat per a urbanitzar quan encara es poden implantar indústries i empreses. Aquesta comissió d'estudi va traçar l'únic camí possible d'entre les alternatives que es van plantejar. Almenys l'únic camí, i en això hem d'insistir, amb encaix legal, amb seguretat jurídica, amb certesa i, el més important, combinant tot això amb el desbloqueig del sector. No anem a prometre el que no puga ser possible. No direm que el camí serà curt, perquè comença un camí llarg, però no hem vingut a demanar coses fàcils, sinó a intentar fer-les fàcils nosaltres. Hi ha esperit polític de voluntat i determinació. S'ha fet una bona tasca tècnica. S'ha solventat jurídicament la complexitat d'iniciar l'expedient de resolució d'un contracte com este, i el camí comença ara. Tècnicament, jurídicament i atenent a la sensatesa, esta és, torno a insistir, l'única solució possible que té encaix legal. És probable que hi haguera altres solucions damunt de la taula. Serien magnífiques, però no s'ajustarien al que els preceptes de la llei exigeixen per tal d'iniciar el camí del desbloqueig a un pla d'actuació i la resolució d'un contracte on el principal incomplidor és el contractista. Al llarg d'esta legislatura s'han plantejat, ho ha comentat el company Xavier Ródenas, algunes alternatives damunt de la taula, però no ha hagut complement a les alternatives. No ha hagut complicitats en el debat per poder-les dur endavant, especialment si, com una que hi havia damunt de la taula, suposaven que la solució era prou més econòmica per a l'administració i absolutament garantista amb els drets generats als propietaris i amb els drets de l'administració. No ha hagut en els debats que hem tingut fins ara res dels problemes del sector i tampoc res de les oportunitats per a la ciutat. I aquesta autocrítica és per a tots. Ara no hi ha més que una solució possible. El Pall de Sant Xolló ja ens ha caducat. Per això, entre d'altres coses, era preferible fer alguna cosa abans que quedar-se quiet en altre moment d'este Ajuntament i en altra legislatura. I per això també és impossible plantejar pròrrogues, modificats o canvis de les circumstàncies. Aquest contracte és improrrogable. El contracte amb l'agent urbanitzador del Pall de Sant Xolló ha de ser per això resolt, tal com es resolen els contractes en esta i en totes les administracions. Iniciant un expedient, el que avui iniciem, cercant el punt de vista de l'agent urbanitzador per veure si pot haver algun tipus de possibilitat d'acord mutu que evite els contenciosos, recabant informes, escoltant els propietaris, per suposar que sí, requerint l'informe preceptiu del Consell Jurídic Consultiu per a major garantia, més alta instància ja no hi ha. I en aquest procés, que ve ara i que comença després, si estem d'acord, tots en direm la nostra i tots cercarem les millors aliances tècniques, jurídiques i ciutadanes per a
acompassar la resolució d'una gestió directa del PAI que permeta el seu desbloqueig en final de la incertesa per als propietaris i que el posi al servei de la ciutat, de la generació d'oportunitats que mereix i al servei de les empreses que vulguin instal·lar-se, perquè d'això es tracta també. Però si no obrim la porta serà difícil canviar d'estança i en esta fa massa fred i hi ha massa pols. No en tenim altra que la resolució. Com s'apunta als informes jurídics i com es va informar en comissió, no hi ha altra que resoldre per caducitat i per impossibilitat de pròrrogues. I sobretot, perquè hi ha evidentíssims incompliments, sobretot als terminis establerts, que s'imputen directament a l'agent urbanitzador. Ja cercarem després, si els hi ha, nous arguments que puguen possibilitar que el camí es faci més curt, més fàcil i que s'allunyi, com he dit, de possibles contenciosos. Ara, més enllà de la proposta del govern, no en sabem res més. Quina alternativa política en este plenari hi ha o tenen els qui no volen l'única solució legal i possible? No podem, en este moment, desbloquejar el contracte perquè hi ha causes evidentíssimes que recomanen resoldre. No podem donar llicències d'obra quan sí tenim propostes de generació d'activitat empresarial. No tenim sòl industrial més que l'ubicat a Sant Joió. No podem donar llicència a la subestació elèctrica que dote d'electrificació i de serveis bàsics al sector. És de nou l'alternativa no fer res. Pitjor, és de nou l'alternativa a donar l'esquena a les oportunitats, al desbloqueig, a la generació d'activitat en la zona massa anys parada i buida. Senyors regidors, des del grup socialista els demanem que donen suport a aquesta opció de ciutat i no l'obstaculitzen. Si no volen contribuir a la solució, almenys no facin evident que el que pot ser bo per a Gandia no és bo per a vostès. I sobretot, permetre'ns passar la pàgina dels problemes heretats i pensarem de nou i solament més enllà dels debats d'interessos partidaris. Ara el que cal és escoltar molt, escoltar a totes les parts i buscar junts el camí cap a la solució.